Amics i amigues, bona nit, benvinguts a una nova edició de La Cafetera, una cafetera que puga ser l'última d'una temporada i a partir de la pròxima cafetera, pues, una nova temporada. De quin color, de quina manera, de quin tipus de política, no ho sabem, perquè falta poc més d'un dia per a que, com diria algú, la suerte estiga tirar a la urna i en aquest cas als vots d'uns partits o d'altres de lo que avui anem a parlar. Coneguem ja els nostres convidats en el dia d'avui. Per la meva esquerra, a la dreta de les seues caixes, Joan Francesc Peris. Els Verds, Joan Francesc, bona nit, benvingut. Bona nit i moltes gràcies en este sistema electoral tan injust. Altra vegada, moltes gràcies per donar-nos un espai per a que les forces polítiques que no estem en l'anterior Ajuntament puguem dir les nostres propostes. Torna a dir moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per la seva presència. Miguel Pérez, periodista, bona nit, benvingut. Bona nit. En aquest cas, com diria Julio César, la sort està aixada o encara queda algun vot indecis? No, sempre hi ha gent indecisa. El que passa és que després de les últimes pràctiques a les que estem assistint, evidentment això no crec que decanti molt la balança. En definitiva, el treball està fet, cada un ha agarrat la seva línia, uns a fer coses, altres a criticar-les, i veurem el que diu de si el diumenge. Coneguem el nostre pròxim convidat, un home que necessita, per lo menos si fora jo, una caixa de vitamines tots els dies per a seguir-lo, perquè sacre bel bon dia, que diria Mitterrand, quina palissa política, senyor Víctor Soler, Partit Popular, bona nit. Bona nit. D'on trobo vostè energia? És que no ho entenc. No vostè, vostè, Mònica, Peris, és que de veres, sou d'una altra pasta. De la gent. És la gent, sobretot en campanya, la que t'anima, la que t'il·lusiona, la que te porta als puestos perquè te contagis, no?, d'aquesta il·lusió de la gent, dels teus afiliats, dels veïns. Quan passeges pel carrer i gent que no coneixes te diuen ànimo, que anem a guanyar, que estem ahí, que estem amb vosaltres. Això, per poques hores de son que tingués, per tantíssimes hores de treball, ho lleva tot. Aquesta il·lusió contagia i estem per ells. Doncs molt contents, molt satisfets. Són 15 dies de campanya que animen, que a vegades dius, bueno, això acaba ja o què? Però altres dies sí que penses com avui, doncs ojalà n'hi haguem més dies perquè, en definitiva, la gent que ens agrada la política ho disfrutem i per nosaltres és una revolució importantíssim. Bueno, i tot això hi ha que afegir-li també a la joventut, perquè també això implica prou. Mònica Richard, Partit Social de Gandia, bona nit, benvinguda. Bona nit, en esta recta final. D'il·lusió no se vive, se vive de realidades. Això m'ho acabo d'inventar jo, ni ho va dir el poeta ni ningú. Eixa realitat que palpeu diàriament, com la veus? Home, nosaltres afrontem aquestes eleccions amb molta il·lusió. La veritat és que la gent, almenys al carrer, ja falta veure el diumenge si van i tiren la nostra papeleta, però per almenys al carrer sí que no entenem aquest recolzament, aquest veí, xireu, estem amb vosaltres, tinc ganes que tornes a l'Ajuntament i la veritat és que t'ompli de satisfacció, per lo menos, ja veurem què passa el diumenge. És la nostra primera aventura, mos haver agradat arribar a molts més puestos, però clar, som un equip xicotet amb pocs recursos i està costant-nos molt reunir-nos en tot el món que voldríem perquè al final ja mos falta hasta agenda, no tenim més dies ni més hores, però bueno, una campanya il·lusionant, una aventura nova. I bé, passa el que passa, jo me sent molt satisfeta del meu equip i del grup humà que estem treballant cada dia. El que sí que podem prometre en el dia d'avui és que aquesta taula està farcida de sinceritat. Qualsevol persona de les que avui està ací parla en el cor i sobretot té les coses molt, molt clares. I en aquest cas, Joan Francesc, jo el veig a tu una persona realment feliç del que estàs fent, del recolzament que estàs sentint per el carrer i del treball que esteu portant a terme tu i el teu equip. Primer, efectivament, jo estic molt content del que està treballant la gent dels Verds. Tenim un equip ampli de persones, molt il·lusionades, a més estan fent-ho amb molta alegria, és a dir, transmetin alegria, el WhatsApp no para, hem fet un WhatsApp de l'equip, i estan treballant, se'n van on toca, als cartells, a posar les paraetes que posem per a repartir el programa. Hi ha molta alegria i hi ha molta il·lusió i molta esperança. Ja sabeu que el color de l'esperança és el verd, vull dir, ja estem notant recolzament de la gent, estem veient que persones que no eren, diguem, del cercle del partit estan sumant-se a la campanya, és a dir, han passat a ser agents electorals persones que simpatitzen però que ni són afiliats ni militants, i inclús alguns d'altres forces polítiques,
i per tant jo estic convençut de que anem a tindre un bon resultat electoral. Jo crec que la gent esperava una campanya de propostes, una campanya de crítiques a les persones, de crítiques a les accions, és a dir, de crítiques al programa o al que s'ha fet els 4 anys. Nosaltres efectivament no compartim moltíssimes coses de les que ha fet el Partit Popular en aquests 4 anys, però nosaltres pensem que la gent estava cansada del pim-pam-pum, de l'insult, i hem optat conscientment per explicar-li a les persones el programa d'Esverge i que tinguin altra vegada esperança en la política. La democràcia és la manera de canviar les coses, i la manera de canviar les coses en democràcia és el diàleg dels veïns, dels ciutadans i dels polítics en l'àgora, en l'assemblea. Per a què? Per a construir, per a fer coses en positius, per a rehabilitar, per a avançar, i per tant jo estic molt content d'aquesta campanya. Perquè en aquest cas, Víctor, jo pense que tu eres una persona que vius la política al 100%, i a més tens molt clar que davant l'insult, davant la denúncia, propostes, que és el que esteu fent des del vostre partit. Sí, mira, abans parlaves de si en esta campanya pues, la gent que està indecisa pot anar cap a un partit o cap a altre. Jo crec que la gran part de la gent majoritàriament ja té decidit el vot després de 4 anys de legislatura. I què hem viscut en aquests 4 anys de legislatura? Hem tingut un govern que amb acerts o amb errors, però ha gestionat, ha portat projectes, ha fet propostes. I enfront d'això hi ha hagut una oposició, el seu paper evidentment és fiscalitzar, és criticar quan hi ha que criticar i el d'aportar quan hi ha que aportar. Però en contra d'això hem canviat la proposta o la crítica constructiva per l'insult permanent, per l'atac personal al Partit Popular i molt especialment a l'alcalde Arturo Torró i per la difamació, per les trampes, per la mentira, per el boicot, per el no continu. Això és el que he tingut com a oposició. Llavors la gent ho té claríssim, perquè quan vas pel carrer i parles inclús en gent socialista, en gent del Bloc Nacionalista Valencià, reconeixen que els seus partits no han estat a l'alçada de les circumstàncies en una legislatura que era tremendament complicada, on teníem un govern que, com dic, proposava fer coses, que alguna gent opinarà que estan bé, altres que no estan tan bé, però en compte de tindre una oposició fiscalitzadora i que dir, pues mira, en compte d'això fem l'altre, que proposara coses, s'han dedicat únicament a insultar, a desprestigiar i a mentir i a difamar. I tot això se valora en aquesta campanya. Jo tinc unes diferències ideològiques en Joan Francesc Peris o en Mònica Richard importants, molt importants, però crec que tenim una cosa en comú i és que entenem la política com una ferramenta bàsica, vital per a canviar les coses, cadascú des del seu punt de vista, des de la seva forma de pensar la ciutat. I entre tots, al final, se triarà una corporació que ha de decidir el futur dels gandians. Hem fet moltíssimes coses i haguem pogut fer més coses si haguem comptat amb una oposició que haguera ajudat un poquet, només un poquet, que haguera entès que el seu paper era, conjuntament amb el govern, treballar per la ciutat, defensar el seu programa electoral, i no ho han fet. Per tant, això se castigarà en les urnes. Estic seguríssim, seguríssim. I la política, en definitiva, la política en majúscules, no la política partidista de l'insult que han fet Partit Socialista i Bloc Compromís. No, la política en positiu és la millor manera que tenim els ciutadans de poder canviar les coses, de poder millorar un territori, en aquest cas una ciutat, i de poder dur endavant un programa integral per a la millora de la qualitat de vida dels individus. Això és el que hem fet des del Partit Popular de Gandia i això és el que aspirem a fer en els pròxims 4 anys. Jo no sé si Joan Francesc Peris ha patit alguna denúncia per part d'algun partit a la Junta Electoral, però sí que ho heu patit vosaltres en el Partit Social de Gandia per una, permetis-me l'expressió, xorrar, és a dir, posar un cartell en Marxuquera i a partir d'una denúncia, però aquests extrems jo crec que no tenen que arribar. És verdaderament lamentable, no? Víctor estava comentant que ells han patit els 4 anys, deixeu oposició, jo estic patint-la des de fa un any, porto un any aguantant, pense que sóc la candidata més vapulejada per part del Partit Socialista, en diferència, això de o estàs conmigo o contra mi, jo no estic contra ningú, senyor, és que jo estic aportant, fent projectes, fent propostes, i no hem parat, la nostra campanya és neta, portem un any mantenint-nos al marge de la difamació i de l'insult, i ara, per un cartell que els joves de Marxuquera li van demanar al nostre candidat de Marxuquera, deixem-ho com nosaltres la pensem, fet en bona voluntat i en cor, perquè tenim 10 mupis per tota Gandia, senyores, és partits minoritaris, emergents, i així, vamos,
nets, la gent no mos veu per el carrer, pràcticament pòsters nostres tenen que anar a veure on estem per trobar el nostre cartell. Pues fet en bon cor, un cartell, per un cartell no es guanyen ni perden eleccions. Un cartell que no està fet en maldat, no hem anat a llevar-li ni a furtar-li res a ningú, per l'amor de Déu. Això és una verdaderament xorra. Xorra, quan en Cabana estàs aguantant que traguen fotos meues en mítings i arriben fins a l'insult i gent que està escoltant se'ls se'n va, perquè no volen això, estan cansats, el ciutadà està fins al monyo del tuit mas, de l'insult i de l'agressió. Ens ho demanen pel carrer, a Joan li passarà, a nosaltres ens passa i a tots els nous partits. No aneu en eixa línia, això no és bo per a ningú, si al final el verdaderament lamentable d'esta legislatura és que ni un sol projecte s'ha fet per consens. És que això no és bo ni per a la ciutat ni per a ningú govern. És que no és bo i els ciutadans estan molt, però molt cansats. Perquè en aquest cas, Miguel, una cosa són les enquestes i una altra cosa és el que estan xafant aquestes persones a diari per el carrer, aquests ànims i de vegades aquests insults. Sí, les enquestes normalment estan de vegades per a complir-se i altres per a no complir-se. I hem assistit a moltes vegades a aquests canvis, no? El vot decisiu és el de les urnes i fins i tot cadascú maneja les seues xifres, les seues dades. Sí que hem assistit a que és una campanya en molt poca enquesta, és a dir, on hi ha una realitat palpable, on hi ha una por palpable. Algú així amaga alguna carta que veurem el dia 25 com acaba l'orgue. El que està clar és que hem fet més política, s'ha fet més política i hem viscut a Ciutadans més política en el jutjat que en l'Ajuntament. S'han equivocat de lloc. És a dir, tu no pots basar tot un projecte, un programa de ciutat en denúncia, en trompar allà avant, patar allà avant. Cada un té les seues formes de fer política, uns més encertats i altres no. Però el que és evident és que la paraula jutjat, Junta Electoral de Zona, Fiscalia, denúncia, és el A i U d'aquests 4 anys. Mire, jo no sé si són molt lentos la justícia o és que no han tancat a ningú. Però el que no pot viure el ciutadà és això, és a dir, necessita que la seva ciutat funcione, que hi hagi ocupació, que hi hagi economia. El que no està disposat és a tornar a viure altra vegada la política feta des dels jutjats. S'han equivocat de totes i el dia 25 veurem que això no era la millor fórmula. Perquè és de cas, Joan Francesc, que jo tinc claríssim que vosaltres teniu un concepte diferent. N'hi ha una altra forma de fer política si arribeu a governar. No, claro, és a dir, hi ha una altra forma de fer política. Nosaltres tenim un model ideològic, econòmic, social, de ciutat, territorial, a 180 graus del Partit Popular, absolutament, i claro, i eixa defensa del nostre model i per tant contraposició d'un model completament anterior la farem amb el senyor Torró o sense Torró, perquè el problema és la pregunta, i si no estigués a Torró tindria un discurs, que a mi no me preocupa qui és el cap de llista del Partit Popular. A mi me preocupa que per a mi no tenen model, que és una política a base de projectes sense un model estratègic. Em preocupa la privatització de serveis, que és un dels fonaments del Partit Popular, és a dir, ells tenen un model que de privatització de serveis bàsics, nosaltres som contraris a aquesta privatització, tenen una política per a nosaltres completament equivocada per a la ciutat. De fet, tenim, diguem, els mateixos o la mateixa proporció d'aturats que teníem des del 2008 a 2015. No hem millorat ni l'estancament de l'economia, se preocupa, és a dir, i a partir d'ahir nosaltres anem a ser profundament crítics en aquest model, fora Torró el candidat o no fora Torró. És a dir, perquè clar, i si no estigui a Torró, què passaria? És a dir, el nostre model és, evidentment, dels Verds, i els Verds som un partit alternatiu al Partit Popular, perquè pensem que no és el millor per a la ciutat. Però dit això, estem insistint en el govern de concentració perquè aquesta ciutat necessita un pacte polític per eixir endavant i aprofitar justament quan vinga i s'executiu a millora macroeconòmica que assenyala, ubicar a la ciutat molt millor. I amb aquest ambient de crispació política, en absolut anem a ubicar a la ciutat en un ambient millor. Per això nosaltres diguem, no van haver majories absolutes, però nosaltres, els dos partits grans, tant el Partit Popular com el Partit Socialista van a tindre una baixada de vots important, i a partir d'ahir què fem? Seguir a la contra? No, a partir d'ahir direm, sentem-nos, també els empresaris, també els treballadors, també els socials, sentem-nos i dissenyem per així. Ubiquem a Gandia com a ciutat intermitja de les que tiren de l'economia, que són les que tiren l'economia. I per tant, aquest és el nostre plantejament d'aquesta campanya, és a dir,
contraposar programes, contraposar models, i després, una vegada hem entrat en el nostre model, posar-lo en comú en la resta de models per a fer una política per a tots. I és el debat, és a dir, perquè si no, què és? Si no és estat torró, ja, votem al PP? Si el PP haverà canviat de torró? I aquí és la reflexió que hem de fer. Perquè està dient, Víctor, que té una ideologia política 180 graus diferent a la vostra, però sí que està d'acord en fer propostes e inclús en algunes propostes que feu vosaltres, aplaudir-les i portar-les avant. Però si és que, mire, hi ha coses que són de trellat i quan parlem d'ideologia, nosaltres li donem molta importància, com la resta del partit s'imagina, però en el govern d'una ciutat, una ciutat com Gandia, hi ha coses que són de trellat, hi ha coses en les que se pot coincidir perquè són bones per al ciutadà. Jo entenc que el senyor Peris estiga en contra del parc aquàtic. Ho entenc, però no ho compartic. Que no està. O no ho sé si està, però bueno, no està. Estic en contra jo de estic sobretot del camp que de la Marchal estigui al camp de golf, perquè a més crec la Marchal no que compliu la vostra llei de camps de golf. Fixes vostè si tenim diferències, no? de criteri, perquè entenem que en Gandia no és que faça falta un camp de golf, és que hauria haver estat construït un camp de golf des de fa moltíssims anys, perquè és una cosa bona per al turisme i un valor afegit que dona pues, qualitat i a la nostra platja. Però ho dia perquè, en definitiva, la ideologia és important, però també els projectes que són bons per a la ciutat són de trellat i de sentit comú, jo crec que hi podem estar tots d'acord. Però, al final, jo crec que el millor govern de concentració que pot haver és un govern del Partit Popular. O sigui, estem en una època difícil de gestionar. A més, l'Ajuntament de Gandia té una herència que encara estem tragant, derivada del Partit Socialista i Bloc Nacionalista, importantíssima. I front a això tu necessites un gestor que siga solvent a l'Ajuntament de Gandia, un govern sòlid, un govern fiable, un govern que tinga capacitat d'acció per tal de prendre mesures importants i que moltes vegades són difícils. Això és el que hem fet en aquests 4 anys. I això és el que la ciutat necessita per als pròxims 4 anys, perquè si al final integrem a nous actors dins del govern municipal, pues hi ha un perill d'inestabilitat important. Necessitem en Gandia un govern estable, un govern sòlid, un ajuntament que tinga governabilitat. I per això dic que el millor govern de concentració que pot haver és un govern del Partit Popular amb un cap visible i amb un equip gestor que puga dur aquesta ciutat on té que estar, que és una ciutat pues, capdavantera en l'art mediterrani. I tot això ho promet i ho pot fer el Partit Popular. Per això, jo ho dia l'altre dia i ho dic sempre que tinc ocasió, hi ha dues opcions. Està l'opció del Partit Popular en la que uno sap perfectament quin és el programa polític que vota, quin és l'alcalde que vota i quin és l'equip de govern que vota, i després hi ha una sèrie de partits polítics, tots a l'esquerra del Partit Popular, pues que busquen pues la seva possibilitat d'entrar, però en definitiva tindran que pactar per fer fora un govern del Partit Popular o fer front a un govern del Partit Popular. Nosaltres garantim aquesta estabilitat que jo crec que és el que la ciutadania està reclamant en aquests moments. Ara entrarem en aquesta matèria, pense que en la segona part del debat, del programa, perquè bueno, si s'ajunten aquestes forces d'esquerres per a fer fora, com diuen ara, al Partit Popular, pues, la governabilitat jo simplement la veig prou complicada, però no sóc aquí per a juzgar el que pot ocórrer o no. Perquè en aquest cas, Mònica, jo sí que ha existit alguna que altra roda de premsa que ho ha oferit des del Partit Social per a oferir al ciutadà matèria esportiva, matèria social, matèria econòmica, matèria turística, llame-se com se llame, mentre que altres simplement ens han convocat per a dir que asco lo de abans, que asco lo que vindrà, que asco lo de... O sigui, propostes és el que té que fer un partit polític. Sí, nosaltres, esa és la nostra línia que hem marcat des del minut 1 que vam formar este partit i hem seguit en esta línia. La nostra campanya, ja el dic, ha sigut molt neta. Nosaltres no som de grans mítings ni sopars d'entrepà perquè no hi ha pressupost per a fer això. Hem de dir que el nostre pressupost, i este matí mateixa he presentat tot el nostre finançament de campanya, vale, i és de simpatitzants, militants i aposta familiar. Per la meva banda, ahí està el tema econòmic del Partit Social de Gandia, i el que hem tret són tot propostes en positiu per a la ciutat. Nosaltres no entenem això, todos contra, però no estem en moment d'això, senyores, ni esquerres ni dretes, sinó per acabar. I hem d'anar tots junts per acabar, perquè si no, no trobarem esta ciutat del forat. És molt important això, i de vegades la gent ens critica o ens diu fluixos per aquest tipus de discurs, d'anar tots a una. És moment
de buscar el consens, de prioritzar el ciutadà per damunt de les sigles de cada partit. És moment de donar solucions i no s'està fent, almenys no s'ha fet estos 3 anys. Perquè a mi em pareix molt trist, Miquel, que hi hagi certs partits que simplement diguin no, volem fer un govern de concentració, nosaltres ens assentem en tot el món, però el cap de Torró fora. Això em pareix molt trist, què vols que ho digui? Sí, i hem assistit a episodis anteriors. La vegada que el 2007 el Partit Popular va guanyar les eleccions, en aquest cas per a que poguera governar l'esquerra, el pacte de PSOE i Bloc Nacionalista Valencià va quedar clar, va dir que es visualitza la derrota. La derrota era la derrota de la nostra, de Pepa Frau. O sigui, el símil que ara molts del Partit Socialista es reflecteixen en Diana Morant. Hi ha que recordar que la nostra sí la va fer fora un govern del Partit Popular, un govern que va ser votat per la ciutat de Gandia. Que curiós que per a fer fora a Pepa Frau posaren en aquella ocasió el número 2, que era José Manuel Orengo. Recordem que la hemeroteca, eixa que a tant i a molts molesta, el Bloc Nacionalista, que va visualitzar en el cap de Pepa Frau l'alcalde Orengo, mesos abans havia demanat el seu cap en bandeja de plata, safata d'argent, per a la gent que maneja les nomenclatures. És a dir, queremos la cabeza de Orengo en bandeja de plata por mal gestor dentro de la Concejalía de Economía y Hacienda. ¡Ah, que tu mentixes! La hemeroteca. I mesos després el fan alcalde. En el seu lici, tenen el seu dret, i uno s'equivoca i uno pot errar. I ara estem en uns episodis molt similars. I ho hem vist, todos contra Torró. Sí, anem a veure, fem propostes. Digam, com el rei, m'he equivocado, no volverà a ocurrir, no balafiaré tots els diners dels ciutadans en macroprojectes, en cases de la música, en Renzo Piano, en viatges, perquè, clar, aquesta part de la càrrega li la posen a Fernando Mut. Anem a veure l'altra part de la càrrega, anem a veure el cànon de 55 milions d'aigua i tots els cànons que es van cobrar per anticipar, anem a veure aquesta càrrega. Perquè, clar, dir que jo no tengo mochilas, a lo millor lo que ningú vol és excavar dentro de la mochila que és lo que hay. A veure si es troba alguna sorpresa. I en este cas, malauradament, estem assistint a una campanya que ve de l'inici, d'aixa crispació, de gent que en la vida ha estat en l'oposició i ha tingut que viure 4 anys en el desert de l'oposició. I ara ve aquesta bilis, aquesta forma de fer política des de les entranyes. I ells s'equivoquen. El ciutadà no vol més entranyes, vol trellat. I en aquest cas, si no el posa algú, em temo que aquesta campanya, per el que queda ja unes hores, pugui acabar pitjor del que està acabant en els darrers dies. Perquè a mi em fa molta gràcia, Víctor, el que diuen algunes que hi ha tres veus discordants que estan en l'oposició, que si obres faraòniques, quan ells portaven el Renzo Piano, el Juanito Clarinet, me dona exactament igual, i vosaltres vau prometre un auditori que ahí està, una realitat. Això per a mi és fer política i dir el que toca i prometre el que diuen. Però és que és senzillíssim. Totes les obres que s'han fet en aquesta legislatura en la ciutat de Gandia han sigut financiades per altres administracions o per el sector privat. I ha sigut aixina perquè no n'hi ha una altra possibilitat. I no n'hi ha una altra possibilitat perquè el Partit Socialista va deixar un deute en la ciutat de Gandia després de 28 anys de govern de 300 milions d'euros. I a més, se va polir els 55 més 12 milions d'euros del cànon de l'aigua i clavegueram que eren per a 25 anys en inversions d'aquest tipus. I el Partit Popular ha hagut de fer inversions i no ha pogut parar la ciutat perquè no podem parar la ciutat, perquè van canviar, i vull recordar-ho, perquè hi ha que tirar de hemeroteca, com diu Miquel. Van canviar un projecte d'un tramvia que no anava a cap lloc, que anava a suposar un deute per a la ciutat de Gandia futur impressionant. Van canviar aquest tramvia per 14 projectes de ciutat. El Passeig del Port, un auditori per a la platja de Gandia, el Col·legi Cervantes. Tots aquests projectes sí que eren necessaris per a la ciutat de Gandia i són els que hem fet des del govern del Partit Popular amb diners d'altres administracions, amb diners en aquest cas de la Generalitat Valenciana, perquè l'Ajuntament de Gandia, encara que vulgui, no pot invertir en nous projectes per el deute que es van deixar. Per tant, el que calen ara són gestors solvents, amb responsabilitat i amb visió de futur, que continuen reduint la deuda i sobretot que siguin capaços d'aconseguir
finançament d'altres administracions i del sector privat per tal de tirar endavant aquesta ciutat. Finançament del sector privat, com per exemple el parc aquàtic, que vindran 45 milions d'euros per part d'empresa privada de fons d'inversió que aportaran un valor afegit i riquer al nostre territori en la construcció, en aquest cas, d'aquesta infraestructura. Això és el que ha de fer un govern responsable. Cuidar casa, equilibrar els comptes, intentar tocar la porta de tots els puestos possibles perquè Gandia continuï creixent i que Gandia vingui a capital i que Gandia se genera ocupació i que en aquesta ciutat ningú jove de Gandia se tinga que anar perquè li fa falta feina. I això és el que hem fet en 4 anys, en una situació molt complicada i el que continuem aspirant a fer en els pròxims 4. En aquest cas, senyor Perill, vostè quan estava en el govern li van donar per dreta i per esquerra en el tema de l'Auia, però era algo que vostè portava molt fermament i que es va aconseguir. Tindre un Auia com cal en la nostra ciutat. Era faena de 5 anys, de més de 5 anys. Claro, és a dir, que no pot ser el que passa en molts pobles al voltant de Gandia i més, i de la Ribera, que l'aigua potable no és potable. O sigui, l'aigua aquí és per les aixetes, si té més de 50 mil·lígrams de nitrats per litro, no és potable. Per tant, si serveix molta aigua potable i es cobra aigua potable, torno a dir que no és potable. I per tant, nosaltres pensarem que Gandia no podia fer això si volia ser una ciutat de vanguarda. I el Departament de Medi Ambient, que té uns tècnics magnífics, doncs anem a treballar i buscarem la tecnologia més adequada, que era totalment novedosa en Espanya, que és l'electrodiàlisi reversible, que és de la General Electric, d'una multinacional nord-americana, i vam veure que l'anàlisi que vam fer de la factura, pujant l'aigua, en aquesta tassa que ara, ho dic al senyor Víctor Soler, aquest rebut ha de baixar, perquè la tassa ja està pagada perquè era per a 10 anys i ja l'ha pagat la ciutadania, per tant, ha de baixar el rebut de l'aigua, vam veure que encara posant aquesta tassa d'obres durant 10 anys, el preu de l'aigua de Gandia, que ja era millor, ja era quasi mineral, que jo ho dia, és a dir, és una aigua magnífica, resulta que ens quedàvem a lo que està pagant a 3 ciutats d'aigua. Per tant, la gent no té que comprar aigua mineral, pujar-se a la casa, etc. Per tant, jo penso que va ser una aposta, i recorde, que com anàvem a parlar d'una pujada de l'aigua, aquella vegada no me posaren a ningú soci del govern al costat, va dir, no, presenta-ho tu. Però jo estava convençut que la gent anava a entendre-ho. Si no tinc que comprar aigua en la tenda, no tinc que pujar-la en el pes a casa, resulta que va canviar, però fins i tot hi ha gent que em parlava, diu, Joan, se nota molt, fam, clar, jo no ho noto per el del xampú del monyo, però la gent deia, és que fa més bromera el xampú quan me dutxe. Entonces, va ser una opció magnífica. Jo ara una de les coses que vull veure és com estan funcionant les plantes desnitrificadores en aquests 8 anys que no he estat, perquè vull veure, vull comprovar-ho, però i ho tinc clar, és a dir, hi ha coses que encara que no s'inauguren hi ha que fer-les, hi ha coses que no és precís posar allí, esto se inauguró cuando estaba no sé quién de alcalde o no sé quién de concejal, allí el que vull és que vaig a la desnitrificadora i mire la placa que diu, aquestes plantes desnitrificadores han estat fetes per l'esforç del poble de Gandia, doncs a mi és un error, perquè aquestes eleccions no vaig eixir. A mi és un error no haver posat això, ho ha fet la gestió de molts tècnics i a més de Joan Francesc Peris. A mi no és un acert ser humil. Per tant, és a dir, està aixina, però vull dir que baixen i metgen la placa. No diu, esto lo ha hecho l'alcalde tal o no sé quién. Entonces, vull dir, però jo volia dir dues coses. Algunes coses no estan ben fetes. Per exemple, per a fer la policia local no podia haver-se fet en un altre lloc? Una pregunta. No podia fer-se, era precís comprar la Citroën. L'Hotel Baladre, ens ha servit per a algo a la ciutat la compra de l'Hotel Baladre? Mare Magnum, era necessari tallar no sé quants pins per a una fallida com el Mare Magnum? És a dir, hi ha una sèrie de qüestions que tampoc han estat ben fetes. I jo crec que, a més, el deute, jo crec que s'ha augmentat, no solament està en els 4 anys, jo crec que el deute ha augmentat en aquest procés. El propi alcalde va dir també que ni peixés on estan els enxufats. Hi ha una sèrie de coses que el poble, per això jo estic convençut que no va haver aquesta possibilitat de govern del Partit Popular tan estable, i per això nosaltres repetim, no va haver majories i l'estabilitat la va donar el consens. El diguem, tancar els 8 anys, és a dir, fer
un tancament dels 8 anys anteriors i que Gandia comença una nova política amb consens, amb diàleg, des d'un ajuntament que estic convençut que va ser plural, no va ser monocolor, va ser un ajuntament àmpliament plural. Pues moltes incògnites han quedat en l'aire per a la segon part i, lògicament, tindrà que contestar-les el senyor Soler, més temes que també tocarem el dit després de la publicitat. Tornem amb tots vostès, amb aquest grapat d'incògnites, de preguntes que han quedat en l'aire i que per al·lusió el senyor Soler hauria de contestar. Sí, no, però molt senzillament. Miren, en 4 anys d'un govern que és nou, se fan moltíssimes coses, a més perquè era un moment en el que requereix fer coses. I s'ha fet moltíssimes coses molt bones, i que han sigut un autèntic encert. I estic segur que s'han fet d'altres que potser no han estat tan encertades. Però que hem sigut valents a l'hora de plantejar. Quan nosaltres proposem que la platja de Gandia ha de tindre un valor afegit, que ha de tindre infraestructures, que ha de tindre elements que fan que el turista que ve no només tinga la platja i el sol, sinó que puga tindre una oferta lúdica important, com passa en altres llocs, perquè al final estem en una economia molt competitiva, també en el sector turístic, i si no venen a Gandia se n'anirà a un altre lloc. Nosaltres hem de lluitar perquè el nostre destí turístic pugui no només mantenir el que tenim, sinó ampliar-ho i, si pot ser, amb turistes de major poder adquisitiu. Doncs hem fet moltíssimes coses. I ahir estan els concerts d'estiu, que han sigut un autèntic èxit, i no ho diu el govern, ho diu qualsevol representant turístic de la ciutat i de la platja quan s'han fet. Hem tingut un programa Convívela, que ha sigut un referent de dinamització de la platja a l'hora d'oferir activitats i oci als nostres turistes i també als veïns i a la gent que ve de les comarques colindants a passar el dia. I hem fet coses com el Mare Magnum, que va ser una aposta que no van quedar del tot contents i no s'ha tornat a fer. Si no, n'hi ha cap problema en corregir les coses quan entenem que no s'han fet. El que necessitem ara són governs valents que tiren endavant i que prenguin decisions i que, si veuen que una cosa no va bé, doncs no passa res. L'any següent any una altra cosa i punto. Això és el que necessitem, humilitat també a l'hora de gestionar els assumptes públics. Parlàvem de la platja. En la platja, després de 28 anys de governs del Partit Socialista i Nacionalista, no hi ha cap lloc, ni a la platja ni a Gandia, on tindre un auditori per a reunir a més de 1.000 persones. Ho estem fent nosaltres. La gent pot anar a la plaça Baladre i comprovar que, amb un respecte mediambiental màxim, perquè a més quedarà preciós, hi haurà un auditori on poder reunir congressos, concerts, esdeveniments i fer de la nostra ciutat un element dinamitzador a l'hora de poder albergar turisme de congressos i qualsevol acte que siga multitudinari. Parlava jo en francès del retén. Jo no sé si la gent de Gandia coneix com estaven les nostres policies locals. O sigui, algo que hauria de ser transitori, doncs han estat ahí moltíssims anys en unes condicions infrahumanes, i ja què dir-ho. O sigui, no podia una policia local del segle XXI en cap ciutat espanyola estar en les condicions que estaven en aquest retén. I nosaltres teníem clar que la millor ubicació per establir un nou retén per la seva situació estratègica, l'entrada de Gandia, barri de Santana, possibilitat de desplaçar-se de forma ràpida a qualsevol punt de la ciutat, era precisament on està el nou retén. I tenim un retén de primera, el que es mereixen les nostres policies locals. I això ho ha fet un govern del Partit Popular, i ho ha fet conscient que hem de donar dignitat al treballador públic, al funcionari públic, que en aquest cas vela per la nostra seguretat. I si comença a parlar d'actuacions que hem fet des del govern del Partit Popular en matèria de seguretat ciutadana, no acaba el programa. El SAC, el nou retén, una millora en les condicions de treball de la policia local, la posada en marxa de retens en distints barris de la ciutat, perquè creguem en la seguretat ciutadana i com a element fonamental per a dotar de qualitat de vida als nostres veïns. Si una ciutat no és segura, no tenim aquesta sensació de seguretat, és molt difícil viure en llibertat i viure en pau. I això des del govern del Partit Popular ho tenim claríssim. Per tant, i concluint, hem fet moltíssimes coses, hi ha coses que poden haver estat més encertades, però que hem sigut valents i humils a l'hora de rectificar-les, però sobretot hem sigut conscients de la necessitat que tenia aquesta ciutat de no parar. Perquè si parem aquesta ciutat, s'afona. Degut al deute que teníem i la situació econòmica de l'Ajuntament i a la situació econòmica general, no podíem parar. I ho hem fet buscant recursos externs,
perquè és l'única manera que tenien, perquè l'Ajuntament ja està prou endeutat com per a continuar endeutant tot més. I això és la nostra balanç de gestió i el que pretenen fer els pròxims 4 anys. I en aquest cas, Mònica, tu com a especialista en turisme, com veus els dos grans cavalls de batalla per part del Partit Popular, que és el camp de golf, que ja tenen els permisos pràcticament, i el parc aquàtic, que també estan ahí els permisos? Bueno, jo no me considero especialista de res, me considero una enamorada de la platja més que una especialista. Vale, jo penso que en el parc aquàtic, i ho hem reiterat fins al moment, el Partit Social estaria d'acord, però d'acord dins d'unes mesures, d'acord sempre que la inversió siga de forma privada i que els treballadors siguin de Gandia. Per nosaltres és molt important que la gent de Gandia, almenys en el 90%, siga de la nostra ciutat, perquè la gent està en l'atur i estos dies nosaltres també hem presentat el pla d'ocupació i sí que veus al carrer que hi ha aquesta necessitat. La gent, si no treballa, perquè a més dignifica la persona, treballar, cobrar, tindre una nòmina, poder eixir i poder gastar. Si no tenen un ofici, no van a fer-ho. Jo penso que el parc aquàtic va ajudar al turisme d'esta ciutat, va ser un punt d'atracció, perquè la gent moltes vegades compara, no? Està a Cullera i està a Benidorm i tal. Cullera, jo vaig estar estiu amb el meu fill, està destrossat, està com quan jo tenia 6 anys i en tinc 36. O sigui, el parc estava, que jo dic que el xiquet s'ho disfruta perquè és un xiquet, però va, doncs, a sosta que dona verdadera llàstima. Jo penso que sí que pot ser un punt d'atracció i un referent en la nostra ciutat, ampliar l'oferta que tenim de turisme jove, doncs, a lo millor a turisme familiar, que vinguin inclús caps de setmana a passar-los així. Però aniria més allà, no sols un parc aquàtic, un parc temàtic, que estiga obert almenys 10 mesos a l'any, els mesos de fred, no, però sí, a lo millor en Halloween pots fer festes, quan ve la fira pots organitzar coses allí i que tinga events pràcticament tot l'any. Tot l'any. Perquè des que van perdre Disneylandia i MPU es va perdre una gran ocasió, que ara la tenim i hi ha alguns que no la volen. Sí, evidentment un parc aquàtic així, dit d'aquesta manera, pues, evidentment diran, però si la platja està, diu, a un quilòmetre del parc aquàtic, per dir-ho així, evidentment un parc temàtic és diferent, ja diversificaria l'oferta. Jo soc partidari del parc aquàtic, ho dic tranquil·lament, però complint, i més que està, hi ha un francès pedis així, complint escrupulosament la normativa. No pot entrar allà i asfaltar la formigonera. Justament va en una zona on anava la ciutat olímpica. Per cert, abans m'he equivocat, era 2003, quan va guanyar el Partit Popular, no 2007. Aleshores, allí anava una ciutat olímpica, en hotels i en piscines, i dale que te pego, entonces anem a veure. I en com és l'errada de la universitat, ja veiem com està tot això i encaixonat, i com està construït, i la carretera per una banda, i el centre per una altra. Aleshores, un parc aquàtic seria un atractiu, sempre i quan n'hi ha gent, perquè moltes vegades els diumenges, moltíssima gent de la ciutat de Gandia, que li agrada passejar a Boreta Mar, doncs va a passejar, però què fas si a les 5, les 6 de la vesprada és de nit? Un diumenge la família pot anar a un parc aquàtic, els col·legis poden fer, com jo he anat per exemple a Calvestre, i veus que fan activitats de tirolina, de rocódromo, n'hi ha moltíssimes activitats, i al voltant d'un parc temàtic aquàtic, que Gandia no ho té, i que molta gent de la comarca, un diumenge, què fa? I en aquest cas, benvingut siga, agarrant gent de Gandia i sobretot, com he dit abans, escrupulosament respectuós amb l'entorn que hi ha al voltant de la zona on va. Pues he conegut alguns punts enfrontats entre els Verds i el Partit Popular i ara crec que van a coincidir en este, perquè en l'última visita que va fer així als nostres estudis Joan Francesc Peris, va parlar dels amarres populars, que era una de les prioritats que ell tindria en el seu moment. I què ha passat, senyor Víctor? Les amarres populars estan així, una altra vegada, gràcies al Partit Popular o gràcies al Partit Socialista, que fa 9 anys va fer fora a les pobres persones que tenien una barqueta de 4 metres per a passar un rato i no poder pagar el club nàutic. Ha passat que ha hagut de vindre un govern del Partit Popular per resoldre el problema que va crear el Partit Socialista. Mira, és tan senzill com comparar gestions. En el seu moment, el Partit Socialista de Diana Morant, el mateix per el que avui se presenta, va concebir una zona de megallates per a la ciutat de Gandia. Com ne venguera a Briatore... Com ne venen tant, jo crec que van dir, necessitem un espai. Van llevar del puesto a aquestes persones que tenien ahí des de fa moltíssims anys, des de tota la vida, i que donen una imatge turística a la nostra platja, una imatge entranyable, i en definitiva d'un barri mariner, marítim, d'una estampa de qualsevol poble marítim de la costa espanyola. Es van llevar d'ahir perquè vingueren megallates. Es van gastar i van formigonar tot aquest passeig del port, el moll d'Esborxa, que el van denominar,
gastant-se 3 milions d'euros. Ojo, 3 milions d'euros. Són moltíssims diners, eh? No estem parlant de poca cosa. 3 milions d'euros. En 3 milions d'euros un govern del Partit Popular fa autèntiques meravilles. Meravilles. Van gastar 3 milions d'euros, van formigonar tot aquest passeig i no va vindre cap megallat. Per què? Perquè, primer, no tenen cap respecte per els diners de tots els gandians, que és diners públics, i es van tirar al mar. Es van tirar al mar. Segon, no tenen cap idea de gestionar una ciutat, perquè no tenen ni idea ni de lo que tenen entre mans ni de lo que és capaç esta ciutat, perquè tots sabem el tipus de turisme que n'hi ha en Gandia. Si tu vols que vinguin megallats, primer tindràs que dotar a la platja de Gandia i a la ciutat d'infraestructures per a que les persones que venen en diners pues, puguen disfrutar, que és el que estem intentant fer ara des del Partit Popular. I nosaltres tenim un compromís des de sempre, ja quan érem a oposició, amb aquestes persones, amb la Marina Popular, per tal de que s'establirin allí una vegada vam accedir. Van remodelar el passeig del port, vull insistir, amb diners de la Generalitat Valenciana i del Pla Confiança, i hem treballat perquè, en definitiva, ha costat i les negociacions en l'autoritat portuària de València sempre són difícils, sempre són difícils, i al final ho hem aconseguit. I en no res, les persones que tenen una barqueta, que no tenen una renta important i que tenen la seva afició per el mar, podran estar allí. Serà bo per a ells, serà bo per al nostre turisme i serà bo per a dotar, com dic, de barquetes i d'una estampa turística important a un passeig que és magnífic, magnífic i que ha quedat, jo crec que preciós. Vaig demanar la paraula, però coincidiu en aquest punt, Joan Francesc, perquè així no ho vas dir, així, en aquest programa. Sí, sí, però efectivament, els verds no sé, coincidim. El Partit Popular en aquell moment jo crec que no estava contra els megallots, vull dir-li-ho a vostè, i van ser poquets els que van fer aquesta crítica, perquè estava convençut que no vindria ni uno, i ho dia. Diu, per a què anem a fer aquesta obra i efectivament anem a castigar a la Marina Popular. Entonces, en aquell moment jo el Partit Popular no el va sentir amb aquesta contundència que ara està parlant Víctor. És a dir, moltes voltes ens hem quedat a soles. Es ves, diguem coses com aquesta, o no és tant a favor de la Copa d'Amèrica, criticar que s'estaven fent-li propaganda a la ciutat a la màxima empresa, una multinacional francesa de l'energia nuclear. És a dir, m'han quedat moltes vegades a soles. Entonces, i també vostè parla de lo dels diners. Jo li demane contundència i que el Partit Popular de Gandia deixi clar que no té res que veure en tot el que està passant i estem mirant ara en el Partit Popular. Perquè vostè està veient ara que Maria José Alcón, Rus, etcètera, etcètera. A mi m'agradaria, que la nostra ciutat, efectivament, el Partit Popular, que està fent coses que són clarament contraris, almenys, efectivament, no aparega ninguna circumstància de les que estem veient que sí que està farcit el Partit Popular de corrupció en altres llocs. És a dir, m'agradaria, perquè a més són veïns meus i jo els respecte molt a totes les persones. Però vull dir-li més coses. Vostès no han tingut un model, coordinat, no han tingut un model del turisme. Se pensa que s'enganyen. És a dir, el turisme familiar de Gandia fuig si n'hi ha Gandia Sore, si n'hi ha Botellón, si n'hi ha macroconcerts, que a voltes també resulta que ningú sap de com han aparegut 27 postes en una séquia de la Marchal que agarra la llum d'una farola pública. I jo vaig preguntar, què ha fet aquest enllumenament de séquia? Ningú te contesta. És a dir, el turisme de Gandia fonamentalment és de les classes mitges i treballadores que tenen un sou i poden vindre. I a partir d'ahir hem de créixer. Jo estic convençut que vostès no han tingut aquest model. A voltes esperem fent coses per al turisme que no vindrà, que era, per exemple, els megallots. Jo estava convençut que la gent que té megallots no ve a la platja de Gandia. I, per tant, a voltes fent coses i perdem justament aquest turisme que ha vingut de tota la vida. Per això nosaltres diguem, si el parc aquàtic és real i complís totes les normes ambientals, justament aquest turisme sí que reforça el turisme que ve, i per això diguem més. I si a la Marchal fem un gran parc natural, també reforça el turisme que ve i omplim la platja que tenim. Però hem de tindre un model. Per això dic, nosaltres parlem que en el Consell Econòmic i Social hem d'arribar a acords de definir el model. Però vostès han fet una sèrie de coses que no estic convençut. I, per exemple, hi ha molt de turisme europeu de capacitat adquisitiva que busca natura, busca platja i busca això, una Marchal, fotografia, un parc Pallo Borrell, que no ens recordem que també tenim un parc natural per Pallo Borrell, i aquesta gent, li ho dic, els alemans que vinguin en bici natura, les corregudes de bous les odien. En Europa s'odia la tortura als animals. I vostès s'han empenyat
en fer Gandia taurina i Gandia no és taurina. Per exemple, això estic convençut que va també contra aquest model de més capacitat, d'aquest turisme de més capacitat adquisitiva. Estic convençut. En el tema de Parpallo Borrell, suposo que voldrà afegir alguna cosa, però Mònica, volies tu tirar antes... Ara ja hem tret un munt de temes a la taula. Jo volia dir que en aquell moment, quan se va apostar per el tema del Moll Borja i aquella gran inversió, tirant, fent fora, no? que ara tan de moda està, a la gent del Grau, no? a la gent que tenia aquest hobby de tindre la teva barqueta per anar a pescar i demés. Això en aquell moment ho van patir, jo era membre del Partit Socialista entonces, però sí que ho vaig patir de forma personal perquè José Manuel Orengo va prendre una decisió, pense que errava, i a mi em dolia veure els meus veïns que havia conegut des de menudeta, veure-los passar per baix del pont, pa cá fora i pa cá dins en les seues barquetes per anar a pescar, que és en anar en fora, perquè això formava part de la nostra tradició marinera. No, però l'aposta per aquest Moll Borja era un error total, perquè aquesta platja no està preparada pel tipus de turisme que veu un megallat. No tenim ni des del comerç especialitzat, perquè aquesta gent baixa i vol comprar-se un bolso de Louis Vuitton que val 2.000 euros. Però pot anar a còmics. Però en Gandia no ho tenim, i hem de ser conscients de lo que tenim, i a voltes tens que saber més allà del tipus de turisme que tu pots aspirar, perquè o ho canvies tot o no tens aquest poder d'atracció com si fores Mònaco. O sea, si no som ni Mònaco ni Marbella, o sea, si no tenim ixe tipus de supercomerços, de primeres marques, no arribem ahí. Però una pregunta, que les classes mitges i els treballadors no tenen dret a turisme? Clar que sí, però tu has de ser conscient de lo que tu tens. És una base social que la gent tinga un turisme i té una platja per a unes classes i altres per a altres. Jo sempre dic, quin és el millor turisme? El que tenim és el millor. Claro. És de Madrid, és d'Albacete, és de Bilbao, que ve moltíssima gent basca, sí? Doncs perfecte, això és el que tenim, anem a jugar a això. No anem a inventar-nos algo que ni tenim ni vindrà, perquè al final això és falta de desconeixement, de no saber aquest tipus de gent on se meneja, perquè així, des de luego, no se meneja. En aquest cas, senyor Pérez, li volia fer la qüestió al senyor Serrat, però també vull que intervenís a vostè. A mi fa molta gràcia aquests partits, i vaig excluir, no perquè estigui davant els verds, perquè no estava en oposició, que es prenen la boca d'ecologia, però lo de Parpallo Borrell ho ha portat a terme el Partit Popular. A veure, l'ecologia és defensa, no ho ha portat el Partit Popular perquè en la seva època ho va fer Peris. Parla de la remodelació. No, és que tu has confós el paratge natural de Parpallo Borrell amb la cova del Parpallo. Ah, vale. Perdó, demanem disculpes. 10 punts per als verds en Parpallo Borrell, 10 punts per al Partit Popular d'obrir una cova que des de xicotet, quan jo anava al Palacio, anàvem a peu i allò estava mal fet i en la valla i fins i tot espoliat, que és la travessant. Turisme, tal, veus, tenim una vessant cultural, una vessant que en aquest cas tenia una cua impressionant per anar a visitar la cova del Parpalló, i qualsevol ciutadà de Gandia hauria de tindre dos compromisos. Uno, Palau Ducal, té que saber com és la casa natalícia de Sant Francesc de Borja, i dos, la visita a un dels llocs d'art rupestre més importants de la Comunitat Valenciana i d'Espanya. No, del món. Sí, del món. És a dir, això és el punt de referència. Partit Popular serà el que serà, els verds seran el que seran. Doncs en aquest cas, benvinguda sigui a la defensa de la Marjal. Encara parlem de l'Àvia de Peris. Va costar molt. Encara parlem d'aquest informe on es deia que des d'aquesta ciutat parlaven gandiano, i resulta que estava traduït simplement del murciano, vam posar gandiano, perquè vegem en quins punts ens manegem. I benvingut sigui a la política d'obrir una cova al Parpalló. N'hi ha turisme, està el Gandia Shore, està la borratxera, està l'Io Discoteques, està el Soroll, però també està el Parpalló. És per a que ponderem moltes vegades que ni tot és bueno ni tot és malo. I a partir d'ara, el dono en seguida la paraula, Mònica, també heu aconseguit apartar tot el Soroll de la plaça de Gandia a un lloc, i el que vulgui festa, i el que vulgui tranquil·litat. És que vaig ahir. Si algun govern en aquesta ciutat ha fet una aposta importantíssima per el turisme de Gandia de la platja, ha sigut el Partit Popular. I no estic d'acord amb el que deia Joan Francesc, que no tenim un model. Evidentment que tenim un model, i el model passa en primer lloc per mantenir el turisme que tenim, que és el que ha donat de viure a aquesta ciutat durant moltíssims anys, hi ha moltíssimes famílies, i el hem de cuidar, mimar i respectar. Per això, qui ha acabat en el botelló en les places de la platja de Gandia ha sigut un govern del Partit Popular. Qui ha posat en marxa el Servei d'Atenció Ciutadana, el SAC, en la platja en estiu, ha sigut un govern del Partit Popular. Qui ha tirat endavant el PAI d'equipaments privats per a poder planificar de forma ordenada la platja de Gandia i poder conciliar
oci i descans és el govern del Partit Popular, perquè les activitats molestes estiguen a una part i la zona residencial en altra. Això que mai han fet governs que s'hi diuen progressistes. Això ho hem fet conscients del turisme que tenim avui en dia, perquè aquest govern, el del Partit Popular, del senyor Torró, no ha aconseguit ni una sola llicència per a discoteques en la platja de Gandia. Al contrari, n'hem tancat. Hem tancat la discoteca Cocolco en primera línia. Este model de platja, de formigó, d'apartaments, en poquíssimes places hoteleres, no l'ha fet el govern del Partit Popular i Arturo Torró. Este model de platja l'ha fet el Partit Socialista, concedint a diestro i siniestro llicències per a pubs i discoteques i per a construir apartaments, sense cap tipus de planificació. I nosaltres tenim que solventar aquest problemón que tenim. Per tant, model definit el tenim, que és cuidar i mimar el nostre turista, però pensar en el futur, cap a on tenim que anar, i tenim que anar mantenint aquesta base social de turismes, anant a per un altre tipus de turista de fora d'Espanya, si pot ser amb major poder adquisitiu, i per això necessitem camp de golf. Per el camp de golf va vindre més gent, potser no ve més gent, però poder mantenir i fidelitzar tot el que tenim, perquè hi ha moltes ciutats que competeixen i tenen camp de golf. Parc aquàtic, en la platja de la Guir, un glamping, un ecocamping, per a poder atraure a turistes del nord i del centre d'Europa que poden vindre els mesos d'hivern a aquest tipus de zones turístiques, que és el que busquen. Per això hem de pensar o planificar-ho ara perquè estigui fet en els pròxims anys, perquè si no m'ho quedem enrere. Per tant, aquest model el tenim nosaltres molt definit. I ojo, en aquests 4 anys s'han començat o s'han tornat a veure turistes francesos, alemanys, en Gandia, gràcies als acords amb els turoperadors que hem fet en distintes parts, en distintos països d'Europa. I ja, perquè és una qüestió que a mi, personalment, i al meu partit, ens preocupa moltíssim que quede claríssim. I és el que ha dit el senyor Peris. O sigui, en Gandia, parlant de Gandia, si hi ha un partit que està net com la patena, un partit que no té cap taca judicial, és el Partit Popular de Gandia. I si en aquesta ciutat ens hem d'avergonyir que hi hagi un partit que està tacat per casos d'irregularitats o presumptes irregularitats i que estan en el juzgat doblement imputats, és el Partit Socialista de la senyora Diana Morant, que ha tingut i ha mantingut amb la seva acceptació a dos imputats, entre altres coses, per firmar crèdits presumptament irregulars que han endeutat encara més aquesta ciutat, els ha mantingut com a imputats i que damunt no ha trencat en aquest passat bochornós i vergonyós. Aquest és el Partit Socialista de Diana Morant. I si algú es presenta a aquestes eleccions per el Partit Socialista, és José Manuel Orengo, a través de la marca blanca de José Manuel Orengo, que és Diana Morant. I Diana Morant encara no ha dit absolutament res d'aquesta taca judicial que a mi, com a gandia, m'avergonyís. Però tot això hem de posar punt i final. Queden pràcticament no res, queden 10 segons per a despedir-nos. I senyor Joan Francesc, moltíssima sort, i a la pròxima cafetera li ho dic de cor, i al que li agrada, que li agrada, i al que no, que se ho dice. M'encantaria que vinguera així vostè com a regidor. Moltes gràcies, votem. Bueno, això ja se m'ha de cansar, però hi queda l'aire. Senyor Pérez, hemos apatado, te desvolat, moltíssimes gràcies, bona nit. Bona nit. Mònica Richard, la major de les sorts, i ojalà, el que li he dit a Pérez també, es complisca en el seu... Moltes gràcies, i la veritat que he de dir que també m'agradaria tindre a Joan per company una altra vegada, perquè sempre hem tingut una relació magnífica, pese a algunes de les diferències ideològiques. Senyor Soler, a treballar tot el que queda a l'aire, per dir-ho d'alguna manera, i la major de les sorts. A treballar, creus que sort i justícia. Bueno, doncs dit això és el que hem dit, no tenim temps per a més, han quedat moltes coses en el tinter. Moltíssimes gràcies per l'atenció prestada. Bona nit.